The Simpsons. Ta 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 tará, ta ta tararara, ta tarara, tararara. Sí se pot. Sí se pot. Se pot. Se pot. És més, si ho va a gust, se pot. Se deu i s'ha de fer. Sandàlia en calcetins. Se pot. I no passa res. Està justificat si estàs caminant pel camp. Està justificadíssim. Comoditat. Sandàlia y calcetín. ¿Qué vols? A veure. Quiero hablar de nuevo del atuendo. Yo hoy sí que he venido equipada, look trekking. ¿Y tú qué? ¿Tú dónde te piensas que vas? ¿A las carreras de Ascot o qué? Siempre hablas el que tiene que... Lleva la mascareta. Lleva la mascareta. Porque si hay que llevarla, no me aclaro. No me aclaro. Sí que es bueno que estamos así. Les soles enmig del camp, jo crec que sí que no la podem portar, però és que igual ara mos criticaran perquè no portem la mascareta. I quan portem la mascareta mos critiquen perquè portem la mascareta quan estem en el camp. Jo la m'aclarilla! Mira. Què és això? Mira, esta Una pedra, de molt bé. deseo. Sí, la cojo. Es grandísima, es macro. Ai, demana un desig. Es macro deseo. Demana un desig. Que la mamá ya no beba más gin tonic. Ay, qué idiota. Quina vergonya, Yolanda, quina fama de borratxa. Pues la meva dona no és ninguna borratxa, eh? El volcà que estàvem buscant. Va? Molt bé. I això és una pedra que es diu bomba, que és bastant gran. I això se suposa que ho va expulsar el volcà. La veritat és que el paisatge és molt... La terra és així negra, és molt... Pareixes a Lanzarote, Yolanda, no perquè estiguem en Lanzarote? Bueno, no del tot. Té un rotllo molt bonico, perquè això era l'antic volcà, així està l'embalse de Cofrents, el riu Xúquer, que està per ahí baix, ahí està Cofrents, i ahí està la central nuclear de Cofrents, al costat d'un volcà, que és un lloc molt ideal per a construir una central nuclear. No passa res perquè el volcà està inactiu des de fa milions d'anys, però mira que bonic allò que és el castell. El castell està damunt d'una de les xemeneies del volcà. Però el paisatge és molt bonic, que sí que explica a la gent la idea de fer la central nuclear al costat d'un volcà, Yolanda. Todo muy bien pensado. Molt ben pensat. Es una ropa, creo que es de un asesinato. Allà està ella, un tros de tela que mos han trobat per ahí, i ja està ella cafant-se el cap. Has vist massa sèries de Netflix? Una camisa que s'ha trobat i diu, això és un cadàver, això és que han matat a alguien. Te da un rollo de serie. Sí. Una sèrie de Netflix. Una sèrie ambiental en Cofrents estaria guai. Ale, au!